allò de Levante Feliz ha acabat fa molt de temps, perquè hi ha molta gent que encara te diu oye, pero vosotros es que tenéis una situación privilegiada, ¿no? Serà privilegiat per el clima, però més enllà, pues la veritat és que en aquests moments no som privilegiats. És més, és que som una comunitat pobra. Tenim el 12% menys de renta per càpita, per tant, això s'ha d'admetre. Mire, l'últim exemple d'este cap de setmana. Se reparteixen els fons d'ocupació per a recolzar l'ocupació en tota Espanya. I resulta que la Comunitat Valenciana, que està quasi 4 punts per damunt del paro, té 2 o 3 punts menys de fons dels que li pertoquen. Clar, és que això és el que no pot ser. I jo li dic una cosa. És evident que en el document de Granada, en el model federal, nosaltres vam incorporar pràcticament les bases del model de finançament, que en gran part, he de dir, és el que defensen la comissió d'experts. Vam situar el fons de garantia i hem situat, a més, que la població, el paràmetre població sigui fonamental. I jo crec que ahir és una batalla que hem de donar junts. I és una llàstima que el Partit Popular no vulgui donar-la, perquè és fonamental donar aquesta batalla. Perquè tenim la raó. És que és una qüestió elemental. No es tracta de demanar cap privilegi, se tracta simplement de que un xiquet o una xiqueta valenciana tinguin els mateixos euros que un basc per a l'educació. Perquè tant de temps en una situació així, evidentment, porta resultats tan negatius com els que estem vivint.